dia, nens i nenes de la llar de colors! Soc el Xuxulet i avui us vinc a ensenyar la meva escola. A l'entrada de l'escola podem trobar el pati de primària, on podrem jugar a jocs tradicionals, a pilota, fer bibliopati, etc. Si seguim recte, trobarem el pati d'infantil. És ideal perquè podem fer moltes coses. Tenim un sorral, un columpio i un tobogan. També podem jugar amb la paret musical. És molt divertit! I la novetat d'aquest any és que tenim un rocòdrom nou. És molt bonic! En els primers mòduls podem trobar sala de reunions, els despatxos de l'equip directiu, la biblioteca, el menjador, la sala de psicomul i música. Seguim, trobem els mòduls d'infantil, on passarem moltes estones aprenent i jugant. En els altres mòduls hi ha la classe de primària, on hi podeu anar quan sigueu més grans. Hi podreu aprendre i descobrir moltes coses. A l'escola també tenim un hort on plantem verdures de la temporada i perquè creixin bé i siguin molt bones ens fabriquem nosaltres mateixos l'ador a partir del compostador, on podem reutilitzar tot aquest material orgànic que generem a l'escola. També tenim un galliner. És genial veure el cicle que fan les gallines. Ens encanta cuidar-les. Aquesta és la nostra petita i acollidora escola. Esperem que us hagi agradat i us esperem amb els braços ben oberts.